Les mones de nata i fruita han sigut les més esperades aquest any novament entre les persones que entraven a les diferents pastisseries per anar a buscar la mona pel seu fillol o la seva fillola, o simplement per fer el dinar de Dilluns Sant. Aquest any la venda de mones ha sigut bastant bona. El Gremi de Pastisseria de Barcelona ha previst vendre més de 700.000 mones artesanes a tot Catalunya i asseguren que els seus preus han pujat molt poc per l'impacte de la inflació. La varietat de gustos és àmplia, amb les clàssiques de mantega i de fruita, però també de nata i xocolata, entre d'altres. La Pasqua, juntament amb el Nadal, són les èpoques estrella per als pastissers, que a part de les tradicionals pastissos, omplen els aparadors de figures de xocolata. L'oferta àmplia i els gustos molt tradicionals. Aquest any teníem moltes novetats i d'aquests altres més antics havíem portat una mica menys quantitats i bueno, ara a última hora, les que venen avui a última hora ja hi ha coses que tenim esgotades. Hi ha jugadors del Barça que ja no en tenim, el Doraemon, que mira que fa anys que ja surt a la tele, però encara hi ha demanda. El Mic, no tenim res del Mic, de nanos petits, tot això ha anat bastant bé. Suposo que els nens, a la que són més grans, ja demanen altres coses. Però allò que aquest any vam apostar per manga i per coses d'aquestes, de nanos poder més adolescents, i no, segueix l'infantil, és el principal. Malgrat que expliquen que no veien massa gent voltant per Manresa aquests dies, al final l'empenta ha tingut els seus fruits.